sabeu que és molt fàcil? Pintar taules. Bé, això diuen i ens ho mostraran ara na Margalida i na Alicia, una mare i filla, que un bon dia decidiren posar-se a decorar taules. Ara ja empren les tècniques que elles mateixes han inventat. La seva feina agrada tant que amics i familiars volen alguna taula pintada per aquestes dues artistes. Taules, imaginació i molta paciència són els ingredients necessaris per desenvolupar aquesta manualitat artística. La decoració de taules és el que fan mare i filla per passar les hores baixes. Pues això va començar en sa mamà, que anava nascut de la tercera edat, i res, que venia que jo ajudés a fer les feinetes de retallar i tot això, i vaig dir, bueno, pues això podria ser interessant. I vaig anar un dia, nascut de la tercera edat, vaig veure com era més o manco la tècnica, i me vaig posar a fer-ne. Al principi no sortien tan bé, però ara, a poc a poc, pues, van sortint ja una miqueta més bé. Bueno, la meva filla veia com jo ho feia, mamà com se fa això, i com he de fer l'altre, i al final ho fa més bé que jo. Jo vaig arribar un dia a casa mamà i la vaig veure que estava fent manualitats. I vaig arribar i m'ha agradat molt el que estava fent. I li vaig dir, ara m'asseuré amb tu i faré un parell de coses. M'ensenyem com és això de les taules. I m'ha començat a ensenyar com se feia tot, i van començar com a juntar-nos les hores baixes d'hivern, que no hi ha molta cosa per fer, les dues a la cuina de la mamà a fer manualitats. No, complicat no ves. El que has de tenir és molta paciència i temps, no voler córrer. Però això és una cosa que no pot córrer, va més poc a poc i bona lletra que surt més bé. Primer, quan duim les taules, se llimen un poc per llevar les impureses que tenen o perquè et puguin tenir taques o... Se llimen, se li posa la primera capa de pintura. També nosaltres vam començar només fent una capa de pintura, pot ser el color que vulguis, tant blau, depèn del color que siguis motiu o el dibuix que tinguis a la servilleta. I nosaltres hem desenvolupat una tècnica que li deim estucado. I hem cuit un escuraplats, un fregall, i el mullam en la pintura i li fem com un estucat perquè quedi... És una tècnica nostra que vàrem provar i a base de provar mos ha anat bé i mos ha agradat. Se retalla o bé la servilleta, perquè hi ha dues tècniques. Hi ha la tècnica de la servilleta, que pot comprar qualsevol servilleta amb qualque dibuix, se retallen, o el paper d'arròs. El paper d'arròs també el venen a qualsevol tenda de manualitats, igual que les servilletes, i retalles el dibuix amb molt de tacte per conservar els detalls, i després se mira la composició que vol fer damunt la taula i s'aferra amb un pot de cola, i per acabar li poses una cola que li dona com aïllant, per si la vols tenir. No és recomanable tenir-les de fora, però perquè tinguin més brillo i perquè no se desfaci la servilleta ni el paper d'arròs. Són servilletes normals i corrents. No tenen res. Aquestes servilletes se va retallant el dibuix i després, una vegada que ho tens retallat, tenen diverses capes i li has de llevar totes les capes, perquè si no se desfaria. També hi ha el paper d'arròs, que és aquest, que aquest és un poc més fort i és més bo de fer. Les nines també li he ensenyat i feien pedres. Les he ensenyat no taules perquè és un poc, a lo millor, complicat per retear, però sí amb pedres rodones, tipus de torrent. Fem una petita excursió, anem a cercar les pedres i li aplicant la mateixa tècnica. Si les he regalades, bé, als amics, m'han demanat que li firmi la taula, i he firmat la taula i les he regalades. És superfàcil de fer. Qualsevol que ho vulgui fer, a qualsevol tenda de manualitats tenen les pintures acríliques i tenen el paper d'arròs i les servilletes.
És així de fàcil, segons diuen. Tan sols es tracta de posar fil a l'agulla i donar-ho a conèixer als altres membres de la família. I entre tots, ajudar a la decoració de la casa.